Aquest dimarts ha tingut lloc el darrer assaig del grup d'alumnes de l'Escola Pia de Balaguer, que aquest diumenge participarà a la Diada de Colles Sardanistes, que acollirà la plaça del Mercadal de Balaguer en el marc dels actes de la Festa Major. Està previst que hi participin una quarantena de nens i nenes que hi ballaran amb 3 rotllanes diferents segons l'edat dels participants. Un grup d'alumnes de tercer i un altre de quart, que són els que estan aprenent a ballar sardanes durant aquest curs, però també hi haurà una tercera rotllana amb alumnes de 5è i 6è que van aprendre a ballar sardanes els darrers 2 anys. Segons ha explicat Maria Pedra, professora de l'Escola Pia i una de les promotores de la iniciativa, han fet aquesta aposta amb la idea de preservar la cultura i les tradicions. La idea és, perquè veiem la necessitat que hem de preservar la cultura i les tradicions típiques. Clar, al principi penses, a veure com ho agafaran els nens, perquè al final són ells els protagonistes. I la veritat, la valoració és molt, molt, molt positiva. Tenen moltes ganes, estan molt contents. I el fet de sortir a Balaguer al concurs, que és un concurs molt important, doncs els ha animat a participar i tenim una quarantena de nens i nenes que sortiran al concurs. Els tallers que tenen lloc a l'Escola Pia van a càrrec de la monitora Montse Minguella, que ja fa anys que coordina els diferents cursos de sardanes que s'ofereixen a la nostra ciutat. Segons Minguella, és un encert fer els cursos de sardanes en horari escolar. És l'ideal perquè així tota la classe, un grup, va a fer aquesta activitat, perquè i ara ens trobem molt més que abans, que entre d'altres activitats per sardanes no quedava gent que fes el saltem i ballem de manera voluntària fora de l'horari escolar. I així, tot a nivell grup, tothom pot aprendre a ballar sardanes. 2 de les alumnes participants al projecte, la Joana i la Carla, s'han mostrat amb ganes de participar de la ballada del diumenge perquè s'ho passen molt bé ballant sardanes. Tinc ganes de participar perquè l'any passat ens vam passar molt bé fent sardanes en grup i amb la nostra classe i aquest any, ja que ens han convidat a veure si podíem fer el concurs amb ells, m'agradaria tornar a ballar sardanes. A mi també m'ha agradat molt perquè si no s'ho passem tan bé com no s'ho passem aquí als assajos, jo crec que ens ho passarem genial. Està previst que els escolars ballin un total de 4 danses. Començaran amb el galop d'entrada, que el ballen totes les colles al moment d'entrar a la plaça. Tot seguit ballaran 2 de les 4 sardanes de lluïment, les que corresponen a les colles de categoria alevina, infantil i juvenil, i també la sardana de germanor. El programa Saltem i Ballem es du a terme a totes les escoles de la ciutat i compta amb el suport de l'àrea d'educació de la Paeria de Balaguer.